Bueno, són les 12 i era l'hora prevista de començar. Primer de tot agrair-vos la presència aquí en aquesta xerrada i donar gràcies al confrare d'honor 2023, en Salvador García Arbós, que ens ve a parlar del títol aquest de Ciència i Ratafia. Jo, la veritat, com que en Badó fa temps que el conec, abans he preguntat aquí, escolta, de què parlaràs? Perquè poses un títol i després la cosa se'n va per les branques. I el que m'ha explicat, m'ha agradat molt el que dirà, val? Perquè l'amago aquí darrere, que així no es veurà. que aquesta part, que la ratafia doncs, és una cosa com molt tradicional, molt de casa, i les iaies ho feien així una mica a ull, i ella es posa una mica de llum sobre això, de que darrere la ratafia, darrere tot el món aquest dels licors i aiguardents, hi ha d'haver una mica de ciència. Val? I bé, no faré spoilers de coses que parlarà ell, simplement gaudiu-lo molt, i sabeu que els companys de ratafia també ho estan gravant tot en directe, per tant, si en Badó diu moltes coses i parla molt ràpid, si us perdeu alguna cosa, a partir d'aquesta tarda, demà, a Ratafia TV tindreu la xerrada gravada i us la podreu repassar i estudiar i agafar punts. Val? Gaudiu molt, Badó, moltes gràcies i som-hi. Molt bon dia a tothom. Doncs vinc a parlar, no vinc a parlar de ciència i ratafia, però sí que vinc a parlar de ciència i ratafia. És a dir, no cal vinc a parlar d'aplicar mètodes científics per fer la ratafia. I el que fan els científics, bàsicament, és prendre notes, és apuntar-ho tot. Perdoneu, torno a començar. La base de la ciència és prendre notes, i és apuntar-ho absolutament tot, i és fer servir l'Excel i comparar les dades. És l'única cosa que demano que facin els ratafiaires. I a partir d'aquí, bueno, faig una conferència que es diu Biologia, Ecologia i Ratafia. Dic, la biologia és la ciència que estudia els éssers vius. La botànica és la part de la biologia anomenada també fitologia que estudia els organismes vegetals. L'ecologia és la part de la biologia que estudia les interrelacions entre els éssers vius, que som nosaltres, i llur medi, doncs, que poden ser els nostres boscos i els nostres supermercats. L'ecologia, ja ho he dit això, l'etnobotànica és l'estudi de la classificació o descripció de recursos botànics que un grup humà, per exemple nosaltres, troba el seu medi natural. Per exemple, les guilleries, les gavarres, finestres, el món, el cabrerès. Consisteix en nocions sobre les plantes en general, idees sobre plantes particulars, usos culturals i noms vernacles dels vegetals, models de comportament associat. I la ratafia és la part macerada de l'etnobotànica amb finalitats gastronòmiques, lúdiques i socials. O sigui, la ratafia és una ciència més coneguda. Perquè tothom deu tenir molt clar que la ratafia aquí és una cosa i, no ho sé, a França n'és una altra, a la Borgonya n'és una altra, a la Xampanya n'és una altra, a Itàlia n'és una altra. No he vingut a fer una classe de ciència, sinó a reivindicar la ciència. En el sentit que el saber científic ha de servir per viure millor, que ens estalvia mal de caps, saber per què ho fem i per què un dia surt bé i un altre dia surt malament. Ostres, la ratafia que vau fer l'any passat és la més bona que he begut mai. Com us ho vau fer? A no ser. Doncs no, hem d'evitar aquest ai no ser. O ai no ho sé, depèn d'on te sigueu. La clau principal del mètode científic, ja ho he dit abans, és anotar tot el que fem, amb un llàpid i un tros de paper. Res més. No cal un full de càlcul, però si us hi acostumeu, millor. Perquè ja ho tindreu tot. I ara ja ho podria deixar i, tal com he dit abans, me'n puc anar. He vingut a Santa Coloma de Farners per proclamar que la ciència ens ha d'ajudar a entendre què passa, per què ho fem, com ens hem de moure segons les circumstàncies, que em falta una S. Segons les circumstàncies ambientals, climàtiques, botàniques i personals. Si esteu de mal rotllo, no us poseu a fer ratafia. Podeu esperar un parell de dies. No cal fer-ho de la nit de Sant Joan. Lo de la de Sant Joan és una... Queda molt bé. I tu voltes a tot el món i a tot arreu et surt. Aquestes nous verdes van ser collides a la nit de Sant Joan. Ho he vist a la zona dels cartoixans, com passes aquí a Granoble i tot això. Veus que taverna amb polles, diu, sobretot, el que destaca més no és si és bona o dolenta, si va bé per la panxa o, no, o en gata. No, diuen,
aquesta ratafia, aquestes nous verdes van ser collides la nit de Sant Joan. Fa poc, aquí, no, Parma, l'altre, Mòdena, també anaves allà i també trobaves el mateix. Sobretot Sant Joan, és igual si Sant Joan i si és l'any de Sant Pere, o si falta, o són cinc dies abans, és igual, això és igual, o si és del dia de Sant Lluís, no ve d'aquí. Com l'hem d'aplicar, aquest mètode científic? Sobretot, no es tracta de retallar la creativitat, al contrari, aconseguir que el coneixement millori la creativitat. És a dir, que la nostra intuïció tingui uns fonaments molt i molt poderosos, molt potents i molt potents. En Picasso era més bo que els altres perquè en sabia molt més i aplicava mètodes, o sigui, no, era artista, però coneixia totes les tècniques i les volia aprendre. Doncs es tracta de ser els Picassos de la ratafia. Aprendre a perdre la por a experimentar. Per exemple, cal entendre cada planta. Per exemple, hi ha una menta. Sabem que les mentes tenen aromes de menta, però sabem que tenen molts atenins. I sabem que, per exemple, tothom deu haver fet sopa de menta o sopa de pa. Quan feu la sopa, què passa? Doncs molta gent hi posa la menta al principi. I la sopa no, acaba, no només no acaba tenint gust de menta, sinó que acaba amargant. Bueno, no tots sabem que les mentes amarguen perquè tenen molts tanins. Doncs com els hem d'evitar, els tanins? Doncs sabem com es comporten les mentes. Sabem, per exemple, això heu de fer una infusió de menta. Podeu fer la infusió de menta, fixeu-vos com feu la infusió de menta, o no fixeu-vos-hi. Què vol dir fixeu-vos-hi? Doncs si us hi fixeu, poseu la menta, poseu aigua freda, i just en el moment que veieu que comença a haver-hi la superfície, comença a arribar als 100 graus i comença a haver-hi evaporació, en aquell moment, just en aquell moment, pareu el foc i coleu. I tindreu una aigua amb molta menta. Si agafeu l'aigua bullent, tireu la menta i espereu els 3 minuts de rigor, com que hi ha un escalfor tan gros, haureu fet una extracció de tanins molt bèstia. Abans, com feien vi, collien el vi madur. I què passava? Quan fèiem el vi madur? Doncs era perquè era madur, però tenia molt més sucres, feia molt més alcohol i segons el temps que ho teníem podien extreure molt més tanins. Doncs tot això ho hem d'estalviar. I tot això ens ho ha ensenyat el mètode científic. És saber coses i controlar coses. Per exemple, un altre exemple, Mòdena. Sabem que els olis essencials de la llimona s'han extret en 4 dies. No sé quants de vosaltres heu fet el famós limoncello. Tothom li diu en 96 graus les peles de la llimona i 10 dies. Doncs no cal tenir el 10 dies. En 4 dies n'hi ha ben bé prou. Què vull dir? Home, doncs que potser, segons com l'heu pelada i el blanc, el que esteu fent és posant-li amargants. Per això hi ha gent que són més fins, com pela la... Ostres, és que no... Vull mirar si porto unes ulleres, I no les porto. Això és tremendo. I el blanc de la llimona és molt amargant. No pateixis. El blanc de la llimona és molt i molt amargant, no? Per tant, sabem que hem de pelar més bé la pela de la llimona i encara que en quedi una mica, si fem, com més fulla d'afaitar fem, sortirà més bo. És això, vull dir, aplicar el mètode científic. Saber que el blanc té una sèrie de components que no es convenen i es tracta d'explicar aquestes coses. Us vinc a explicar, això ho he dit, perquè hi ha anys que surt bé i d'altres que surt malament, tot fent servir la mateixa recepta. Doncs hem de conèixer el clima, la botànica, els alcohols, com es comporten les plantes i com es comporten els alcohols. Sabem que la ratafia és una maceració de material vegetal en un mitjà hidroalcohòlic. Això és una definició molt, molt científica. Però és això, qualsevol dels alcohols, excepte l'alcohol rectificat, o l'alcohol de 96, la resta productes hidroalcohòlics. És aigua i alcohol, sempre. Tradicionalment,
i és una tradició centenària i no és pas ni mil·lenària ni res que s'hi assembli, la ratafia s'ha fet en un mitjà licorós, una solució hidroalcohòlica anisada i ensucrada. Fa uns anys, potser devia ser el 2017 o 2016, una xerrada que es va fer aquí, no hi és, ja dic. La Teresa, l'Anna Figueres i la Teresa ens van recordar que al principi quan es destilava, excepte l'alcohol rectificat, tots els altres alcohols venien aromatitzats amb anís. Per què? Perquè si tenia els alcohols podien ser molt ordinaris, molt destilats, i amb l'anís, doncs, ho mataves tot i homogenitzaves. I tenies aquells aiguardents més potents que podien anar a les tavernes i així, o les confiteries, i teníem uns altres alcohols que anaven a vendre directe, que ja s'hi afegien, a més s'hi afegia sucre. I són aquestes famoses cremes anisades que teníem. I aquestes cremes anisades arribaven a les botigues, a aquestes botigues que venien de tot, i servien per macerar les herbes. En un moment donat, aquests alcohols van substituir els vins, perquè la indústria produïa molt i li anava molt bé. Més tard hem après, doncs, i d'aquella manera, tot així a la Remanguiller, perquè hem anat a xerrades, perquè hem parlat amb en Tomàs, hem parlat amb en Joan, hem parlat amb en Xivé de Cal Roset, hem sabut que, bueno, que podem fer servir el vodka, podem fer servir brises, podem fer servir aiguardents, podem fer servir holandes i podem fer alcohols de melasses que van molt bé. Però això ens complica la vida, perquè nosaltres no sabem moltes coses. Per exemple, tot ho fem a cop d'ull. La ratafia és un licor i la ratafia ha de ser dolça, però nosaltres no sabem. No es fa per una regla de tres afegir el sucre amb l'alcohol, perquè el sucre té una densitat, perdoneu, l'alcohol té una densitat diferent que l'aigua, no és aigua, i no podem fer una regla de tres, però ho fem així a la Remanguiller. És un càlcul que es fa química, que doncs de concentracions de mols, no. Coneixeu tot això, no? Bueno, no, si no ho coneixeu és igual, tampoc cal conèixer-ho, perquè hi ha fórmules que ens poden deixar a les xarxes que ens expliquen com ho hem de calcular. Però s'ha d'aprendre a calcular aquestes coses, i si no, buscar el lloc on hem d'anar. No podem fer cop d'ull, perquè un any pots haver fet mig litre d'aigua, pots fer mig litre d'aigua amb un quilo de sucre i pot haver sortit d'una manera. Un any ho has fet amb presses i l'aigua l'has tirat calenta. Un any ho has fet amb paciència i t'has esperat que refredés i ho has fet bé. Què vull? Aquí, paro aquí. No sé si mai heu vist una ratafia tèrbola. Heu vist ratafies tèrboles alguna vegada, que són tèrboles i no hi ha... I per molt que la filtris, continuen sent tèrboles. Això és perquè hem fet la ratafia amb presses. Això només s'ha fet a passar perquè hem fet la ratafia amb presses, perquè resulta que quan hem fet l'almíbar no l'hem deixat refredar. El mètode científic, com reivindico això, és que les coses no es poden fer de pressa, i s'han d'haver preparat abans, i el que en diuen els cuiners, fer una mise en place. Ho has de tenir, quan abans de començar a fer-ho tot, ho has de tenir tot a punt. Has de tenir totes les eines allà davant teu, com en un laboratori. T'has de fabricar un laboratori. I l'almíbar el pots haver fet el dia abans. El que passa que moltes vegades no sabem, el dia abans no sabem que l'endemà farem ratafia perquè s'ha posat a ploure i les condicions, mira, ens quedarem a casa i colarem la ratafia. O miraria bé saber quin dia vols colar la ratafia i quin dia la vols filtrar. L'has de deixar reposar, i quin dia li vols afegir l'almíbar, si és que cal afegir-hi l'almíbar, perquè si ho fet servir anisats no cal afegir-hi l'almíbar. Sabem que tots els alcohols tenen un comportament diferent i també sabem que el sucre encara és pitjor i que també hem de saber que l'almel endolça molt més que el sucre hi ha gent que pensa que podem endolcir amb espècies com l'estèvia o com el roïbos, però que l'estèvia hi afegim gust de regalèssia, és a dir, ens escarreguem tot el que hem fet abans. Hem de pensar tot el que volem fer. Us vull explicar una cosa. Un dia vam fer un tast de 5 alcohols rectificats, 96. Els teníem tots aquí, això ho vam fer aquí a Santa Coloma, us en recordeu? Teníem els 5 alcohols, els enflairaves i el nas et pica i no es pot tastar.
els vam agafar, i això ara ho podríem haver fet aquí, però d'allò, els hi posem el 50% d'aigua. I quan li fas el 50% d'aigua, tu notes quin és vínic, quin és alcohol vínic, quin és alcohol que ve de melasses, quin és de cereal i quin et ve amb holandes. I ho pots determinar, perquè és a dir, allò que ens pensa, o sigui, l'alcohol rectificat és teòricament un alcohol pur, però quan el baixem guarda aquella memòria d'aquell alcohol, per tant, del seu origen vegetal. Per tant, nosaltres hem de tenir present que l'alcohol també ens deixa gustos o es deixa, té una memòria. Doncs el mateix passa amb el sucre. Tant el sucre blanc com l'alcohol de melasses, i tothom té el sucre blanc proscrit i l'alcohol de melasses se'l mira malament. Són els dos millors ingredients per fer qualsevol producte perquè són els que tenen menys memòria de sabor, és a dir, no tenen res, tenen molt poca cosa. Tu te'n recordes? Clar, i que moltes vegades la gent diu, és que el sucre blanc, i la gent diu, no, és que jo vull fer servir moscovado, jo vull fer servir panela, jo vull fer servir... Doncs no, tot això t'afegeixen torrats, t'afegeixen regalèixies i t'afegeixen residus que no ens interessen. Nosaltres, com volem fer ratafia, què volem fer? Volem agafar un perfum. Ara hi entraré el perfum. Si volem fer un perfum, a qui se li acut deixar un perfum? Algú té algun perfum car, aquí poder tothom deu tenir, o alguna vegada a la vida ha tingut algun perfum car. Algú se li acudiria agafar una ampolla de Chanel número 5 i posar-la al sol? La teniu al sol, l'ampolla de Chanel número 5? Suposant que tingueu una ampolla de Chanel número 5 a casa, ningú li posaria l'ampolla de Chanel número 5 al sol. Que sabem que si posem aquesta ampolla de perfum fantàstic i caríssim al sol, es farà malbé, i sabem que saltaran les propietats d'un costat a l'altre, doncs és el disbat més gros que s'ha fet a la història de la humanitat, és pensar que la ratafia ha d'estar sol i serena, i sobretot al sol. I posar-lo al sol va contra l'essència de la ratafia, va contra tot. I això, la principal reivindicació científica, bueno, ja n'he fet una, però és aquesta, perquè de llonsis l'heu de tenir al sol. Si la feu malbé, la ratafia al sol, es fa malbé, que si puja la temperatura, que si baixa la temperatura, que si fa vapors, que si provoca reaccions químiques, és millor tenir-la un mitjà estable. Si la teniu a dins de casa, sense que li toqui el sol, sense que hi hagi unes variacions molt bèsties de temperatura, heu de pensar que si la tinguéssim aquí al pic de l'estiu, allà dins d'aquell pot podria arribar a 60 graus. Doncs feu-ho al foc i us estalviareu temps. Però què volem que sigui una cosa lenta i moderada i parlem d'aquella paciència? Doncs el sol és... O sigui, la serena sí. La ratafia ha de ser una cosa serena, però no pas xerbotada ni assolellada. Productors de ratafia. Aquí hi ha una productora de ratafia i quan... Bueno, una mica, sí. No tenen pas el sol allà a l'eixida, que li toqui el sol. És que és de naturalesa. I diu, no, és que... I després invoquen propietats medicinals. És que tant si penses que és un perfum com si penses que és una medicina, has de pensar que tu allò que hi poses ho vols mantenir. Bàsicament es tracta de fer una extracció dels olis essencials i de les parts més perfumades. La ratafia no és cap medicina. La ratafia és un perfum que es veu i volem tot allò millor. No volem fer una cosa nova i bullida. Si no bulliu, poseu al forn, en fareu molta més a vi, us estalviareu dies, temps i noces i tot això. Però si hem de seguir aquesta tradició, feu-me cas. O que em facin cas. També podríem fer servir, per fer ratafia, hem parlat d'alcohols i de sucres. Doncs ens podem estalviar els alcohols i ens podem estalviar els sucres fent servir un vi dolç natural o naturalment dolç, però crec que el naturalment dolç pot ser mal agunyat. Naturalment dolç és un vi que tens el most, que com que has fet panses, fermenta i ell sol s'atura la fermentació perquè hem arribat a, posem a 16-17 graus, no? Doncs deixem-ho aquí, però jo naturalment dolç no ho faria perquè trobo que és una mica mal agunyat, perquè ha de ser molt bo algú que hagi tingut la paciència de fer un vi de panses. Però jo dic un vi dolç natural, i en aquest cas, si és de proximitat, encara millor. Vinculem més el nostre producte al paisatge.
hem de pensar que els destil·lats són una despesa energètica molt gran. I dius, per què faig RIM? Si imagineu-vos, eh? 9 mesos, bueno, quasi un any de feina. Arribem, el deixem madurar. Si hem de fer, suposem que volem fer alcohol, el deixem madurar molt més. O collim, o premsem, o fermentem. Quan el tenim fermentat, ja totalment fermentat, l'agafem i el anem a destil·lar. No ho sé, podem anar a Corbera o podem anar als Guiamets, és igual. El destil·les. A més, allà tens tot un residu. Bueno, ja en poden fer brises i després el poden fer servir. Com que, els que tenim aquí són molt sensibles al medi ambient, ja ho remenaran tot i ja ho faran servir per fer compost. Però penseu que quan es destil·la hi ha una despesa energètica molt gran. O sigui, la despesa de fer vi ja és molt gran. Ambientalment ja és molt gran. Però fer servir, però destil·lar, home, per obtenir-ne un producte com és alcohol rectificat per ús medicinal, ho hem d'entendre, però o per ús terapèutic, però si ho voleu dir així, però fer servir un alcohol per fer, no ho sé, això, ja ho sé que és un gran negoci, sobretot els negocis de determinats destil·lats, però crec que si podem deixar-ho al vi, que ja ens funciona, i podem fer servir un vi dolç, que ja ens funciona, doncs fem la ratafia amb vi dolç i ens estalviarem. Doncs farem és més sostenible. Jo només defenso aquesta sostenibilitat. Jo em pensava que ho vaig dir, li vaig dir a en Paco López, que és professor de destil·lació, em pensava, ara et matarà. I em va dir que ell també ho defensava, això. I vaig anar a dormir més tranquil. Vaig a dormir més tranquil. Pensem això. Dic, en canvi, és més sostenible, fes servir, encara que sigui no usar una amistat. Això. O fer servir, també podríem fer servir directament una mistela, que fem servir una mica d'alcohol. La mistela sabeu què és, no tots? El most prensat i després hi poses alcohol fins que la deixeu a 16 o 17 graus, la mistela. Eh? 16 o 17. La deixem, i ja tenim. La mistela és això, és el most, un most bo, amb alcohol rectificat per deixar la grau. I aquí em paro. Perquè resulta que a la regió de Xampany, tothom li deu sonar a la regió de Xampany, i a la regió de Borgonya, que tothom li deu sonar a la regió de Borgonya, sabeu què és la ratafia? Bueno, i ara ja està, és quasi un espòiler. La ratafia de Xampany i la ratafia de Borgonya són misteles. En un lloc en podem dir misteles, i allà en diuen, si fan, i és una denominacions d'origen reconegudes, AOCs, apel·lació d'origen controlé, són misteles, i és ratafia de Xampany, és most de Xampany, rectificat amb alcohol. A la Borgonya exactament el mateix. Per tant, podríem fer servir misteles tranquil·lament i després hi afegim herbes. Ja ho tindríem. Podem pas demanar res més. Com fem la ratafia? Quin problema tenim gros? És que allà on t'emboliquem més tot. Per què ens equivoquem? Per què un any va bé i un altre any va malament? Doncs perquè sempre ens pensem que ho hem de fer tot al voltant de Sant Joan, tal com he dit al principi. Al voltant de Sant Joan només hi ha nous verdes, que estan bé, perquè ens interessen les nous verdes. I dic al voltant de Sant Joan, que ho voleu fer la nit de Sant Joan? Feu la nit de Sant Joan. Però el dia 1 de juliol encara n'hi ha de nous verdes. I el dia 21, el dia de Sant Lluís de Gonçaga, també n'hi ha. I potser hasta el dia de Santa Laura, que és el dia 1 de juny. És que si no anem per sants, no anem. És que això... És que si aquest, el dia que deixem els sants, el món s'anirà... Ja. El nostre món, el nostre petit món, aquest món que som ara, haurà desaparegut el dia que no pensem així. Demà és Sant Martí. Què hi passa per Sant Martí? Les pinyes cauen del pi. Doncs les nous verdes. Clar, però és que un any molt calorós resulta que si tu vas a collir un tomanyí és sec i fet malbé. Quan floreix, hi ha determinades espècies de labiades, per exemple, la frigola i el tomanyí, que floreixen a partir de llargades de llum de primavera. En la tradició, que tampoc s'ha de fer molt de cas, deien quan Jesús és el monument, que és el dia de Dijous Sant, s'han d'anar a collir la frigola i el tomanyí, la banda estueques, o cap d'asa, el nom que li vulgueu dir. Perquè aquell dia és florit. Si esperem per Sant Joan,
i a tot aquestes herbes poden haver quedat seques. Seques vol dir fetes malbé, no fan ni olor. Fan olor d'herba seca, fan olor de palla. Ja, doncs no anem pa bé. Llavors crec que les herbes s'han de collir quan toquen i la ratafia s'ha de començar a fer just en el moment que comencen a florir les primeres herbes. I s'han d'anar a collir les herbes i s'han de guardar les herbes i s'han de secar a casa en el lloc adequat. Sempre envoltat en un mitjà... jo crec que s'han de fer dins una capsa, perquè la capsa absorbeix humitat, perquè molta gent ho penja, però a vegades allà on tu penges aquell rebost té humitat. Si ho fas dins una capsa absorbeix molta humitat. Això ho dic perquè ho he fet i m'ha anat bé. Una capsa de cartró, vull dir. Clar, quin problema tenen les herbes? Suposem que sigui un any que ha plogut molt al mes de juny. Vale. I aquelles anys es puc collir totes les herbes i tal. I, o la gent no algú té jardí i cull les herbes al jardí. Va molt bé com cull les herbes al jardí. Esclar, està molt bé tenir herbes al jardí a casa. I tens moltes mentes. Però quan, segons, si tu culls la menta just a la nit de Sant Joan i la talles i tens aquella menta es molla. I aquella menta té una humitat molt grossa. Llavors, tu li estàs afegint aigua en aquella ratafia. Tu tens una solució hidroalcohòlica, és igual la que sigui, sigui de vi, sigui d'alcohol, o sigui crema anisada, tu li estàs, allò tenies a 26 graus, però si li afegeixes aigua estàs provocant una variació. I com que li estem afegint moltes herbes humides, perquè si tens un jardí a casa, no colliràs només la menta, colliràs absolutament tot el que tinguis, perquè a més has fet un jardí d'herbes aromàtics fantàstic i dius, més com les collo a casa, són fetes a casa. Està molt bé, però aquestes herbes, excepte que no sigui un tronc llenyós, la majoria de les coses li estàs afegint, fas un aport d'aigua important. Per tant, això s'hauria de tenir present. I ara invocaré en Francesc Xavier Codina de Cal Roset d'Olot. Les herbes les heu de fer servir sempre seques, perquè si les fem servir seques, és molt més fàcil controlar les aromes. Per tant, si collim les herbes quan toca, si collim les herbes quan toca, les tindrem sempre seques i les tindrem controlades. No cal tampoc que siguin les herbes de l'any. Amb la nou verda n'hi ha ben bé prou, perquè no podem guardar la nou verda. Però penseu que amb la pela de la nou verda, que la podem collir en qualsevol moment, podríem anar fent ratafia. Per tant, controlar les herbes. Pensar que sempre han de ser seques, que ho controlarem molt més. Dos, ara que som aquí. Per què aquell any em va sortir tan bona? I per què aquest any no va sortir tan bona? Aquest any sembla... Fa aquell olor, fa com un olor d'humitat. Bueno, és que com moltes ratafies fetes així fan olor d'humitat. Perquè s'absorbeix aquest olor. A més, fa olor d'herba pansida. Sembla que agafis l'herba pansida. Doncs fem servir herba seca, sempre herba seca, i estalviarem aquest pensament i, a més, no rebaixarem la quantitat d'alcohol que hi hem posat. A més, ningú a casa s'ha de mirar l'alcohol. Tu ha de mirar algú que tingui algun aparat o d'aquells que fan així i diuen té tant. Aquí ningú s'ho comprarà, aquestes coses. Dos. Tenim això. Després, l'altra cosa que us volia dir. Tenim un discurs de la ratafia que no té res a veure, que té molt poc a veure, no, res no, té molt poc a veure sovint amb la ratafia que fem. El discurs és, la ratafia és una expressió del nostre paisatge natural, perquè, esclar, un paisatge què és? És la mirada de l'home, o de les persones, perdoneu, de l'humanitat, que no, hem de ser políticament correctes. El supermercat també és paisatge. O sigui, qualsevol lloc on mirem, un cop hi ha la nostra mirada o la nostra petjada o la nostra intervenció, deixa de ser territori i deixa de ser paisatge. Per tant, el paisatge més natural que hi ha actualment per nosaltres és un supermercat. Llavors, en els lineals del supermercat podem fer la ratafia. Clar que és el nostre paisatge, però no parlem de l'expressió d'aquest paisatge com volem fer una ratafia. Parlem, doncs, de sortir al nostre entorn i collir les herbes. No el jardí de casa, sinó el nostre entorn. I collir el que necessitem. No cal fer 5 litres. Nosaltres, amb 5 litres, amb 10 litres, passem. I torno. Passem-ho.
quan ho volem fer, com a mínim, el primer any que en fem, o el primer any que en fem, no vull dir el primer any que n'haurem fet a la nostra vida, sinó la primera vegada que ara us hi torneu a posar a fer ratafia, si és que en fareu, no sé, no feu gaire cara de fer ratafia aquí, eh que... quan us hi poseu, torneu a pesar tot. Planifiqueu-lo, en comptes de, abans de posar-ho dins la garrafa, diu, hi posaré això, hi posaré això, hi posaré això, hi posaré això, i ho tingueu tot sec i ho peseu. I res, només heu d'agafar un bolígraf i amb un tros de paper blanc i dir, menta, això pesava tant. Frigola, pum, això, no cal fer més, i tants grams que... I recordar que era sec. I ara que som a la menta. No cal posar-hi 10 mentes. No cal que hi poseu 10 mentes. Amb una sola menta, amb una sola, fareu la feina. Perquè, així, a nivell general, totes les mentes tenen més o menys els mateixos... bueno, hi ha variacions, però quan tenim una menta, t'aportarà mentolats. Volem mentols. Doncs és igual, la que hi poseu. I si no, feu la prova. Feu un dia una infusió a casa de 3 o 4 mentes d'aquestes que teniu o de 10 mentes i proveu una infusió ben feta. I veureu que totes tenen les mateixes virtuts i els mateixos defectes i totes tenen tanins i ja està. I el gran problema de les mentes és que, bueno, que a vegades diguem que hi posem moltes coses i tenen noms diferents a cada lloc i fem servir la mateixa menta amb 3 noms diferents. I com que un ha fet la fulla petita perquè tenia menys aigua i l'altre l'ha fet més grossa perquè tenia més aigua, ens pensem que són diferents. I l'altra cosa és la menta que hibrida molt ràpidament. Un tufem. Això ho torno. Un tufem amb vidre. Abans recordo que tots els productors de ratafia feien la maceració amb vidre i ara ho fan tots amb inox. No sé per què, però bueno, sí que sé per què, perquè és molt més segur, com a mínim segur, que l'inox no es trenca. Tenen rosca, no s'evapora res. S'estalvia molta feina. Vull dir que si jo crec que el vidre iria molt bé, va molt bé, i sobretot si tens la boca ampla, perquè hi pots posar la mà dins, però aquestes d'inox també van molt bé. Ara hi he sentit gent que diuen que no sé quins ions i no sé quins electrons es mouen pels recipients inoxidables i no sé què els hi passa i provoqui no sé quina interacció. Com que crec que ho diuen una mica a cop d'ull, doncs, i no he trobat cap, perquè ho he buscat científicament i no ho he trobat, per això només dic que crec que té pinta de, com en diuen ara, això. Sí que la gent creu aquestes coses, que no volia dir un fake, Són discursos, de vegades hi ha discursos igual que dir que la ratafia ni és una poció màgica, o és màgica perquè ens fa riure tots i ens fa feliços quan en bevem. Vull dir, abans de beure tenim un tarannà i després de beure, si sabem beure, tot és millor. Lo de la sol i serena. Ja ho he dit, lo del perfum. Estressem aquella maceració, fred, calent, i a més, fem els perfums, els afotem a la merda. Però és que us explicaré una cosa que m'han explicat fa pocs dies, explicant això. La gent se li fa malbé, i com que la tradició és un tap de suro amb un drap de cotó i d'aquestes coses, què li va passar? No se li va evaporar tot. Clar, és que aquí se li acut, és que no sé què hi tenim al cap a vegades. La ciència serveix perquè ens explica això. Què li passa si tenim... L'alcohol s'evapora molt més ràpid que l'aigua. Acabes deixant aigua allà dins moltes vegades, perquè 80 graus i 100 graus no hi arribaràs, però pots provocar evaporacions. Però és que els alcohols es volatilitzen molt abans. Doncs no posem el drap allà. Jo ho tapo, jo ho enfilmo. I si tingués un tap d'arròs aquell, però és que és massa gros per a casa el que teniu vosaltres, però si tingués un bidó d'aquells d'acer inoxidable que s'enrosquen bé, el tindria, que va molt millor. I ho tindria a l'ombra, no ho tindria pas a dins. I veureu que es conserva tot molt més bé, d'acer de cutastes tot és fresc,
no te pugen aquelles aromes d'alcohols com passes allà. Sí que fa molta il·lusió, això és veritat. Mira, en aquesta eixida d'aquí, doncs hi tens la garrafa, vas passant allà, poses el nas i de seguida piquen els ulls. Vol dir que tenim algun problema, sí, et piquen els ulls. Vol dir que tens l'alcohol t'està castigant. O que cal arribar aquí. Bueno, doncs, de fet, a la meva amica Dolot, però és d'origen de Vic. Ho dic per això, vull dir que ja s'ho faran. Doncs li va passar això, que va quedar sense res, li va quedar una pasta i li va quedar d'allò. És del barri de Pequín. Segona pregunta, anant a la ciència. Hem de macerar per parts? Vosaltres macereu per parts? Maceraries per parts? És a dir, macerar per parts, vull dir, faríeu, per exemple, la llimona i la taronja, en 4 dies n'hi ha prou, doncs posar 4 dies de l'alcohol i la taronja i després barrejar-ho tot. Hi ha gent que ha fet ratafies així, que després fa ensamblatge, copatge, blend i el que vulgueu dir. Trobo que té... jo penso una cosa diferent. Jo crec que posaria les nous verdes el primer dia i després iria afegint les altres coses a mesura que passen els dies. És a dir, i em faria un calendari... De fet, jo que estic ho he fet així. Un calendari, cluc, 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 i dic, quan en quedin 4 o 5 dies o 10 dies, hi posaria la pela de taronja i la pela de llimona. Quan en queden tants dies, iria fent així i anar-ho afegint, no afegir-ho tot de cop. Acollonant. No us entereu pas a dir, perquè em sembla que... És que només he fet 5 litres, vull dir que... I entre pitos i flautes, i la gent que ja m'he compromès, ho sento. No, sí, és que... No, tu ja et vaig dir... Ja... No, però és sensacional. Més coses. 40 dies, 80 dies, un any. Tinc un altre amic de Vic, i aquest és del ram de la biologia, científic, i el té quasi 9 mesos o 10. I li queda fantàstica. Però aquest sap fer càlculs molars i totes aquestes coses, i ho fa molt bé quan hi afegeix el sucre. I també té clar que el sucre ha de ser blanc. De la manera que ho he fet jo, jo la vaig tastant, fa uns dies que l'estic tastant, i segurament la tastarem un dia d'aquests, bueno, és igual, un dia d'aquests que hem de fer-lo de Besalú. Què, mana? Eh? No, ja ho sé. Sí, però la tinc tapada, eh? La tinc enfilmada i la tinc tot, eh? Sí. No, esclar que arribarà amb armada. Sí, però l'he d'anar tastant. Home, l'he d'anar tastant. Quan hem de filtrar? Quan ho hem de fer? Com hem de filtrar? Primer l'hauríem de colar i després la filtrar. Tenim bons papers de filtre. Com han de ser els papers de filtre? He trobat un agent d'aquí dalt, a Torelló, que fan un paper de filtre superràpid i superbo. El que passa que fan, els que fem casolà ens va bé, però els que tenen, feu quantitats grosses ho teniu una mica més malament. Ja us diré com es diu. Hem de premsar les herbes per reaprofitar-ho tot. Per exemple, a Itàlia les premsen. Jo ho he fet alguna vegada, les premses, les herbes. Però què passa si ho premses? Que pots treure coses aromes indesitjats i tots aquests tanins que estàvem dient ara. Jo crec que premsar... És una mica punyetero. Crec que el millor no és premsar, sinó posar-hi un vi, posar-hi donzell i fer un vermut. Que això és una altra de les coses que es poden fer. I pensar quant de donzell hi han de posar. Ja sabeu que el donzell, en alemany, es diu vermut. Ja està. Curiosament, no van ser els alemanys que es van inventar el vermut modern, tot i que feien vi de vermut, sinó que es va inventar a Torino. Com a mínim el primer que ho va fer un senyor que es deia Carpano, que va, com a mínim va ser el primer que el va envasar. Això també s'ha de dir, és el primer que l'envasa. Però com que és el primer document, guanyen ells. Com l'endolcim? Si ho fem amb anís no cal, i potser ens interessen els amargs per compensar. A mi m'interessa que hi hagi amargs. Sobretot si l'hem fet amb anís, és millor que agafi amargs. Per què? Compensem aquell excés de dolçor. Com més dolç és, jo crec que els amars compensen. Jo no sé què penseu, però és que hem de buscar aquesta corba de compensar el dolç amb els amars i amb l'alcohol. Si no,
pots arribar a ser enfadagosa. Amb què ho fem? Amb sucre? Ja ho he dit, el dels sucres. Jo crec en el sucre blanc. Hem de fer CB estèvia? Jo crec que no. Perquè, a més, l'estèvia és molt dominant i t'acaba donant regalícia. És com si només haguessis fet regalícia. Jo crec que l'estèvia és un dels isbrats més grossos que hem incorporat. A part, li falta densitat, com fem servir l'estèvia. Una tal li falta, queda una cosa líquida. I li trobes a faltar la textura. Perquè el sucre també ens dona textura. I és important aquella textura. A vegades fas una ratafia poc dolça i t'hi acaba faltant textura. I la textura de la ratafia és importantíssima. Mel. Jo l'he fet una vegada amb mel i queda massa dolça. Jo no sé què penseu, si l'heu fet alguna vegada amb mel. La mel endolceix molt més. I ara venen dues coses que a mi m'encanten. Fruites. Jo aquest any he afegit moltes fruites i crec que és la clau. I trobo que el millor... Quina fruita hi ha quan comencem a fer la ratafia? Dues. Abricocs i préssecs. I és sensacional. Tal com diria aquell, ahí lo dejo. Proveu. I després, crec que s'hauria de fer ara demanar-los una mistela als productors que coneixeu per fer la ratafia l'any que ve. Però jo crec que la ratafia ha de ser un continu, no pot parar. Una sessió contínua. És torno-te al principi. Sí, és biologia, és botànica, és ecologia, és etnobotànica. La ratafia és aquesta ciència. I, per tant, és tot. És un ésser viu i no l'hem de deixar morir. I, per tant, ha de continuar sempre. I explicar-lo perquè queda tèrbola. La gent que endolceix, això ara sí que és un manifest, hi ha d'haver, com a mínim, 100 nous verdes per litre. Si n'hi poseu 10, millor. I si n'hi poseu 15, encara millor. Això de posar una nou verda, dues nous verdes, tres nous verdes... Escolta'm, la ratafia catalana es basa... Si no hi ha nou verda, no hi ha ratafia catalana. I nosaltres reivindiquem aquesta ratafia, que és la del nostre entorn. La ratafia, que quedi clar, és un nom, perquè és una mistela. En algun lloc és una mistela, a altres un licor del que sigui. Però la nostra ratafia és en nous verdes. Doncs posem-hi moltes nous verdes. I per què ho dic? Perquè la indústria i perquè hi ha gent que hi ha d'afegir caramel. Si el color de les nous verdes és molt més bonic i et dona aquell color marronós i a més et dona uns tons verdosos i segons el dia i segons la nit i segons la llum té uns colors, reivindiquem la nou verda. Aprofitem, posem-hi molta nou verda, no passa per res, perquè si poseu moltes nous verdes, veureu, i si proveu, veureu que amb nous verdes us podeu estalviar moltes espècies que venen de l'altra punta del món. Vull dir que podeu pensar que estem fent territori i que estem dient aquell territori, allò que estem dient, aquella expressió del nostre paisatge. Les nous verdes són expressió del nostre paisatge. Una mica de murtre és una expressió del nostre paisatge. Una mica de boles i de fulla de llorer és una expressió del nostre paisatge. Quatre boles, o 10 o 15 de ginebró és una expressió del nostre paisatge. I llentiscle, també. No sé si heu anat mai a Grècia, perquè crec que això ha de veure Grècia. La mastica. La mastica és una beguda anisada a base de mastica. Què és la mastica? Pistatge lentiscus. O pistatge lentiscus o pistàquia lentiscus. Ara queden al tanto aquí perquè en Ramon em pot tocar el crostó. Per tant, i a l'illa de Sardenya, Sant Salvador d'Horta va acabar a Sardenya, fan el mirto. Pensem que moltes de les herbes que tenim aquí ja es fan servir, però a vegades n'hem renunciat. Quanta gent fa servir murtre? Quanta gent fa servir llentiscle a la ratafia? Doncs totes aquestes herbes s'hi han d'incorporar perquè les tenim aquí. A més, el llentiscle, si us hi fixeu, l'any passat, que va haver-hi molta més sequera que aquest, els llentiscles aguantaven perquè tenen un sistema radicular molt profund i han aguantat, han resistit bé, són plantes resistents a la sequera. Per tant, aprofitem-ho, i aprofitem la murtra, i aprofitem el ginebró, i aprofitem el llorer, sobretot venit el dia del ram, això sí que és important, perquè canvia, canvia. Penseu venit el dia del ram i per Sant Joan, i la nou verda.
I amb això, doncs, tots els especiats, tots aquells especiats que a vegades hem d'anar a buscar el lineal del supermercat. Estalviem-nos el lineal del supermercat. Comprem destil·lats de gent que coneixem de confiança o fem servir vi directament. Per què això? Ja ho he dit, però insisteixo. Per què ens fan por les nous verdes? Per què ens fan por? Ara diré una cosa. Per Sant Joan, no. Però el dia de... Com seria? Bueno, era abans de Sant Pere. Jo sempre dic el dia 26 de juny, dic Sant Esteve, mig any abans Sant Esteve. Era a Bolonya. 10 nous... Ara m'ho fareu buscar. 10 nou verdes, 5 euros. No, és que potser el que haurem de fer és començar a comercialitzar nous verdes. I dir, tenim nous verdes. O mercat, vull dir, nostre... 10 nous verdes. Mira, 10 nous verdes per fer 2 litres. Ja, a més, ja ho podrien dir. Voleu fer 10 litres? Doncs tantes nous verdes. Doncs capses, igual que veieu figues, igual que veieu prunes, doncs amb la capsa, i ja en deien com venia la capsa aquella i venien nous verdes. Jo crec que hem de... N'hi ha molts de noguers. I fins i tot hi ha molta gent que té nous verdes. Aquest any les nous han acabat... S'han fet molt mal. Ha plogut una mica massa. I nosaltres no tenim un clima de noguers, però en canvi tenim un clima per donar les nous verdes. O sigui, totes les nous verdes de casa haguessin anat per fer ratafia, haurien anat molt millor. Perquè, de veritat, han crescut malament, han sigut petites i, a més, algunes vegades algunes han sigut podrides. No sé si us ha passat a vosaltres. En canvi, hi havia moltes nous, doncs si les haguéssim collit totes hauria sigut fantàstic. Doncs vendre, l'any que ve les vendré al mercat. Encara faré la primera pela. No hem de tenir por a les nous verdes. Penso que hem de tornar a macerar el vermut. I, sobretot, cal deixar reposar la ratafia. La ratafia de l'any és verda. Jo crec que la ratafia ha de reposar en ampolla de vidre molt de temps. I us convido a provar-ho. Feu la mateixa ratafia d'un any i de l'altre i veureu que sempre és més bona la que s'ha guardat i la que s'ha unificat i la que s'ha arrodonit en ampolla. I guanya absolutament tothom. Ai, perdoneu. Allò que us he dit al principi, vinc a reivindicar la ciència. Vinc a reivindicar la ciència. I una de les coses que crec que ens falta en aquest país és que la ciència s'hi impliqui en la cosa de la ratafia. De la mateixa manera que hi ha hagut universitats italianes que han arribat a la conclusió que en 4 dies les peles de llimona en alcohol funciona per fer un limoncello, nosaltres aquí, amb tantes coses que es fan, doncs estaria molt bé que, per exemple, la Universitat de Girona, que la tenim aquí al costat, fes un estudi sobre què els hi passa, quins comportaments té en cada alcohol, quins comportaments té les herbes, què passa per fer un separat, què t'aporta cada herba, i has de tenir una taula que tu la puguis consultar. Jo reivindico que algú em regali aquest saber científic. De fet, jo pago els meus impostos. Doncs jo en aquests moments demano que els meus impostos es dediquin a fer investigació per això, que a més serien útils, no per la ratafia, serien útils per la farmàcia i serien útils per la perfumeria. Es tracta d'això. I si és que m'ho facin públic, estem reivindicant això. I a més, és una manera de retornar aquest saber popular. De fet, és etnobotànica, també. És a dir, durant molts anys he col·laborat en projectes etnobotànics i m'han entrevistat i han fet entrevistes a tothom i s'han publicat coses molt interessants. Doncs, de la mateixa manera que ens han entrevistat a nosaltres, jo ara els entrevisto amb ells perquè m'ho donguin a mi. Demano que aquest coneixement científic doncs es posi a la base de tothom i que tothom pugui fer... És que nosaltres que fan ratafia, però els que fem 5 litres de ratafia cada 2 o 3 anys, doncs que puguem fer una ratafia, puguem saber per què la fem bona, perquè aquell any que ens ha sortit bona la puguem reproduir cada any i replicar cada any i fer-la més bona. No que un any ens surti un desastre i no sabíem per què ens ha sortit un desastre si l'any 2008 ens havia sortit tan i tan bona. És per això que ens ha de servir el coneixement científic. Per un costat, fer-lo servir nosaltres, replicant cada any els mètodes, apuntant-ho tot,
pesant-ho tot bé i reivindicant que la ciència ens dona una mica de coses, ja que a vegades la ciència ens ha vingut a fer entrevistar perquè els ha servit amb ells. I tal com diria aquell, per molts anys i felices vigílies a Sant Martí. Bueno, si ho vol fer una pregunta. Sí. Si voleu fer preguntes... Ratafia ha de ser una branca de la ciència, això ha quedat clar, no? Hi ha algú que vulgui... Sí? Jo és una cosa molt senzilla, però no tinc clara. Allò que has dit de la sopa de menta. A veure, me sents bé? Sí. Sí, a veure què has dit, que la menta s'ha de ficar als últims minuts, no? Sí. Dic bé, això? Mira, la menta s'hauria de ficar. Quan apagues el foc, poses la menta, vas a taula, remenes, treus la menta i serveixes. Vale. No ha de coure els últims minuts? No, al principi hauria de ser el final. Mai al principi. Sí, perquè sí, extraus sí, tanins. Sí, no, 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 això sí. I al final, al final. Sí. I després, com fas la infusió, també igual, tu escalfes la... No, encara diferent. I per què és diferent? Això és el que no acabat d'entendre. Perquè fas una decocció. Perquè funciona així. Poses... Perquè si fas... Tu podries fer una cosa amb la sopa de menta. En tot cas, fes-lo... Quan tu fas la decocció, comencem amb l'aigua. Tu poses menta i aigua, en fred. Just en el moment que la menta arriba, que veus que hi ha aquella tensió, que veus que comença a sortir vapor, tu notaràs allà que fa molt olor de menta. En aquell moment és el moment de pensar que has de treure la menta, perquè et pot bullir. La treus, clac. Tastes aquella menta i veuràs que t'ha tingut color i que, a més, fa un olor de menta espectacular. Proveu-ho avui mateix, ho veureu. Amb la sopa, què passa? Sí que podries posar-la en fred. Clar que la podries posar en fred. Però si la poses en fred, l'hauries de treure en el moment que vull. Sí, sí, sí. Però el problema és que sí, hauries de fer-ho tot en fred. Perquè l'has de parar en el moment que vull, perquè si queda una mica més, hauràs estret tanins. És una manera de no estreure tanins. Tu els tanins els has de deixar a la planta. Si ho fas més del compte, l'aigua continua treballant i t'està traient els tanins. I el primer que treu és el mentol. Si tu com que tu ho fas en fred, extreus el mentol. Ja està. Pots fer-ho al principi. Però què crec? Que si ho bulls massa, et pots quedar... Sí, sí. Jo ho he fet sempre així. Bé, no sempre, no. Des que ho vaig aprendre. Vale. Molt bé. Llavors provo. I pots fer les dues, eh? Hola, has parlat de fruita en la ratafia? Sí. Has dit abricoc i préssec? Sí, perquè són els que hi ha per aquella època, i vaig posar-hi. Però pela de taronja i de llimona? Sí, n'hi vaig posar també. N'hi poses també. Pela de taronja i pela de llimona. D'acord. Pela, eh? Sí. Sí. I si has tingut unes prunes madures, maques també. Però les prunes tenen molta més aigua que pas el préssec i la... Sobretot el préssec, el de vinya, aquell bo. En pela i tot, eh? El vaig tallar pel mig perquè m'ho agafés tot i prou. Hola. Només demanar-te si ens podies donar la referència dels filtres aquests que has dit de Torelló. Sí, ara mateix. Tots ho volem saber, això. No, però queda tèrbola perquè és... A veure, una cosa. Es diu... L'empresa es diu Sibarist Project. Sibarist Project, carrer de la Pau 43, Torelló. I el senyor es diu... Així, Sibarist. Ell es diu Lambert Guix. És que hi havia una altra cosa que ho dic. Això, tèrbola. No, quan queda tèrbola... és perquè no han tingut paciència. S'ha de fer l'almíbar, es fa amb aigua calenta, fas la proporció que vulguis d'almíbar, fas amb aigua calenta i l'has de deixar refredar. Sobretot, refredar. No vull dir-te la contrària, però no he fet almíbar mai, sempre l'he fet de dret. Amb anís. I et queda tèrbola? I et queda tèrbola? Comprovat que després de filtrar-la torna a fer posi i l'has de tornar a filtrar
i la pots tornar a filtrar una tercera vegada i deixes el cinc de volar. Però quin tèrbol és? Aquell tèrbol lletós o un submarinus? Coses flotants, punts negres flotants. És raro, no, que quedi... Doncs vol dir que deu ser, la crema, deu ser un problema de la crema anisada. Verdes o seques? Mana? Seques o verdes? Una mica de tot. Graduació de l'anís? 25 deu ser, ha de ser. 25-24. És el que he explicat abans, que baixes el, com que poses l'herba, no poses l'herba seca. Perdona, no hi poso l'aigua. No, l'herba, hi poses herba tendra, no? És que per això hem explicat això al principi, t'he dit, l'herba ha de ser seca, perquè si la poses fresca, incorpores molta aigua. Que raro. No, però això no marxa. Això que explica en Tomàs, això no, es queda tallat. És com si te, això ens ho van explicar en una classe d'aquelles. Queda tallat. És com la Ioli Negat. No, és més aviat com quan demanes un marilisat. Sí. Sí. No és aquesta terbolesa. És una terbolesa que la filtres i torna a deixar el filtre brut. Això ah. Filtres i no et deixa el filtre brut. Tu agafes un marilisat i fots un glaçó i queda tèrbol. Això... Sí, no. Veuràs que ràpid. I n'has anat a buscar una pregunta. N'has anat a comprar de filtre de laboratori en algun lloc? Filtre de paper, perquè el filtre de paper de laboratori gruixut va molt bé. Eh? Sí, sí, el filtre de fer xarops. Ja... Va molt lent. En canvi, el del Lambert va molt més ràpid. Ja te'l torno a dir. Mira, escolta, apunta. Escolta, info... No, no, escolteu, us dono el correu electrònic. info@siberist.coffee. COFFEE. Sí, coffee. En dues es. Una C, una O, dues Fs i una E. Sí, sí. I ara que he llegit això... I perdona, ja que estàvem amb el filtre, heu parlat d'un altre filtre? El de laboratori. Has d'anar a una botiga de material de laboratori, et venen uns filtres molt grossos, que van molt lents i que són molt gruixuts, que són de pasta de paper. A les farmàcies, sí. Aquí a Santa Coloma, qualsevol farmàcia, filtre per la rata i assalt el que vol. Bueno, però és que a Santa Coloma hi haureu de canviar el de Farners, eh? Podeu aprofitar per passar per la farmàcia avui. Ara hi anirem, ara hi anirem. Sí, sí. Hola. Sí, una pregunta, no sé si ho heu dit o no, però les nous, la pela, tallades, xafades... Mireu, amb un tall n'hi ha ben bé prou, perquè per osmosi ho agafa tot, són molts de dies. Vull dir, però ja no hi ha problema. Alguna vegada jo he fet l'animalada, que és una animalada i no ho faré més, perquè és perda de temps, ho vaig passar per un vas triturador, però no passa res, perquè ho tens 40 dies o 50 dies i per osmosi ha fet tots els intercanvis del món. Si una pela de llimona en té prou en 4 dies, una nou verda... Si... Ja està, no passa res. I fins i tot la podries pelar i només posar-hi la pela. I en pocs dies... El que passa és que fa totes les extraccions possibles, però per osmosi t'ho agafa tot. És igual. No cal, amb un tall al mig o dos talls. I sobretot poseu-vos guants d'aquells de silicona si no voleu portar tota la setmana amb la mà...
d'allò. Diuen a la tele, alguna pregunta més? Sí? Has dit de l'alcohol, has dit de melassa? Quin és? L'alcohol de melassa és el, de fet, el que es fa més ara. Aquí n'hi ha molt. I se'n troba? De... Sí, de fet, l'alcohol que trobem a molts llocs de destileries i així és de melasses. L'alcohol vínic és molt més car i venen i els... És molt més car, el que fa servir molt és de melasses, és a dir, les restes del subproducte de fer servir, de fer el sucre, i les holandes són molt més cares. Les holandes és el del vi. Val. I és molt més barat. I a més és neutre, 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 perquè ho hem provat i vam quedar tots, vam haver de callar. Aquest és un del poder de les ciències, quan et fa callar allò que t'ho fa provar tot. És 96 i rebaixat a la meitat, vam quedar tots allò. Hola. M'ha agradat molt el que has dit de el que mana la tradició, que és tenir a Sol i Serena i que és el que fa moltíssima gent. Però has passat una pinzellada en el fet de les herbes que mai... Bueno, Sant Joan, que és com que no cal, no? Però què et sembla, què opines de, a part de Sol i Serena no, en relació al canvi climàtic, tot el tema de les herbes? Estan polinitzant o estan fent-se aquestes herbes bastant desordre. Mira, la primera cosa que penso de les herbes és que moltes herbes, l'única cosa que fan l'art de fia és nombro. I ja està. L'única por que fan és nombro i aquella humitat no desitjada. I aquella gent que fa l'art de fia, que ara hem estat aquí dalt, que fa servir 7, 8, 10, 15 herbes, crec que n'hi ha de sobres i redesobres. Ja he comentat que de mentes la gent n'hi posa 10, però és que amb una menta fas el fet. Crec que si tots fem... Clar, és que ara això lliga amb un dia el doctor Vigo Bonada va sortir aquest tema. Home, és millor que tinguis les herbes al jardí de casa. Si tu mires des d'un punt de vista sostenible. Però si compliquem la sostenibilitat, jo ara em podria embolicar amb algunes coses que em va comentar i em va deixar mort, cosa que no faré ara, que no toca. Però amb el canvi climàtic, més que amb el canvi climàtic, si tots sortim a fer ratafia, ens pot passar un dia com a molts bolets. Volia dir això, per resumir-ho, crec que podem anar bé aquí. I crec que és millor que algunes herbes les podem tenir a casa, i si a casa hi posem les herbes al nostre entorn, ja seran del nostre entorn. Jo ara, jo tinc noguera, llentiscles, murtres, i com es diu allò altre, que venim al llorer. O sigui, m'ho he posat tot. Precisament pensant en això, perquè a mi em sap molt greu sortir al bosc, perquè si surto al bosc el puc esquilmar. Penso igual que tu. És un moment de perill. Però de moment de canvi climàtic també tenim un problema. Però per tant, en el moment de canvi climàtic també hi ha tota una sèrie d'espècies que podem fer servir, perquè el que he dit abans, no cal atacar el llentiscle, però penseu que el llentiscle ha aguantat molt millor que moltes altres espècies. I totes les herbes tradicionals llenyoses han aguantat molt bé perquè tenen un sistema radicular prou potent. Salvador, no trobes que fer la ratafia en una base nissada no és voler dissimular el gust de l'anís? No, jo crec... És que això fa... L'Anna Figueres i la Teresa un any ens van venir a explicar, vosaltres que sou d'aquella zona, esclar, aquella zona... Ells, en Tomàs, és de Corbera, i en Joan és dels Guiamets, del Priorat. I allà què passa? Allà hi havia un excés de vi, però excés de vi vol dir molt i molt de vi. Què va passar? Van sortir els destil·ladors a les destil·ladors a Reus. Llavors, per un costat es destil·lava, faig un resum molt ràpid, perquè allò va durar una hora també. Per un costat es feia alcohol rectificat a 96 graus que anava directament a la farmàcia i després sortien dos altres alcohols, una a 60 graus i una a 20 i pico de graus. Un el venien a les pastisseries i l'altre el venien a les tavernes. Les tavernes també era per beure i perquè la gent se l'emportava a granel. El 96 graus no hi ha problema, però el de 60 graus i l'altre tenien alguns, no acabaven de ser prou fins, per dir-ho així,
i camuflaven tota aquella poca finesa amb anís, amanisat, amb l'anisat. I l'altre, que encara era pitjor, el camuflaven amb anisats i amb sucre. I aquest és el que es va començar a fer servir per fer això. Jo crec que no es fa servir per camuflar. Bàsicament, originàriament, es camuflava la qualitat, l'aiguardent. Jo estic repetint una conferència del primer sobre taula, que vosaltres també hi eren, exacte. Va ser el dia que van fer els taps. Bueno, va ser una bacanal. Bé, no sé si hi ha més pregunta. Sí? Perdoneu, a mi em passa exactament igual que el senyor d'aquí al costat, les colades sempre surt tèrbol, poso les herbes seques, no faig servir almíbar perquè poso base d'anisat i estèvia fa molts anys que no, però surt tèrbol també. Però una pregunta d'una paraula que es fa servir molt aquí, que així per sobre m'ha semblat entendre que no vol ser remenada, perquè aquí fem servir la paraula xinxullar, i que la feu servir. La fem servir almenys de paraula. De fet, en Bernat xinxola la nyinyola. Per tant, no xinxullava la nyinyola, xinxolava la nyinyola. Us sona això, no? No havíeu fet servir en Bernat xinxola? No. Ningú? Ostres, això per tant només deu fer servir per allà a la Garrotxa. Aquí la usem com per... Sí, vol dir remenar. Vol dir quan la fas, vas d'anar remenant. Sí. Així, en sencer, o sigui, sí. Sense destapar, xinxullat de tant en quant. Sí. Però m'ha semblat que deies que no és molt... Això ho he dit, no. No m'he parlat de remenar. Doncs ho he entès malament. Però no m'he dit de remenar, això. No. Però jo crec que es pot anar fent, però no cal. Perquè per osmosi ho agafa tot. Es remena perquè poden quedar herbes a dalt, que no els hi toca. Però l'humitat ja els hi arriba. Vull dir que per osmosi s'agafa tot. Va bé remenar-ho perquè el de dalt passa baix i el de baix passa dalt. Però si es queda tot cobert, no hi ha cap problema. Doncs xinxullem. No, sí, això de xinxullar ho va començar a fer servir fa 30 anys o així, perquè algú va buscar, però abans era xinxolar. Perquè era en Bernat, xinxola, la nyinyola. I no està aquí por de leer. Bueno, acabem, perquè es podíem estar aquí fins a la tarda. Sí, Moltes gràcies, Badó, per bueno, aquesta... Hem parlat de tot, vull dir que idees, han sortit idees de negoci, ha sortit ciència, ha sortit una mica de tot aquí. Gràcies per haver vingut aquí, gràcies, Badó. Esperem que puguis venir molts anys més a donar-nos saviesa. I bé... Exacte. I bé, doncs res més, d'aquí uns 20 minuts la gent de la Sobirana ens presentarà la nova penjada i penjada, ho farem al pis de dalt, si no sé si esteu a dalt. Val? I gràcies, a seguir gaudint de la festa, encara ens queden unes quantes hores i per molts anys. Adéu-siau, gràcies.